ja m'ha anat d'excursió alguna vegada, però mai ningú no s'havia aventurat a entrar als dominis de partida. A Halloween. Pobres nois, no saben la de bajanades que s'amaven sota la foscor del poble fantasma de partida. Segur que no n'hi ha per tant. Partida sempre ha estat una ciutat molt tranquil·la. Doncs penso que el meu tiet s'ho pensa de debò, això de les ànimes en pena. El vaig veure tan convençut. Sabeu? Aquest indret és cada vegada més fosc. M'està agafant una por. Calma, Sarita. Si vols, pots agafar-te de la meva mà. Penso que aquí ja podem veure alguna cosa. No ens convé endinsar-nos més dins la foscor. Tens raó. Què ha estat aquest soroll? Segur que ha estat un conillet. Maleïda sigui! És l'església fantasma! L'església fantasma? La que es menja les persones? Què fas? Per què t'apropes? Ei! Espera'ns! No, no! Para! Quiet! Quiet! Yeah.